Ahir Mariano Rajoy eh, deia, criticava la possibilitat d'un govern del canvi real dient que no teníem experiència de govern, dient que nosaltres tan sols opinàvem i no fèiem, i que una cosa era opinar i fer. Nosaltres portem anys fent, portem anys fent a les places, portem anys fent parant desonaments, portem anys fent lluitant contra les retallades, portem també ja temps governant.